Avui és dia 15 de setembre, avui és el meu aniversari, avui toquem amb Música Viva de Vic. Començàvem a tocar amb l'Eric, teníem grups fa 20 anys quasi ja. Un dels primers concerts que fèiem era aquí al carrer i ens fa molta il·lusió que de tocar al carrer, que veiem els grups que nosaltres admiràvem, tocar als escenaris grans, ara hi estem tocant nosaltres, ens fa molta il·lusió, realment és un somni que ens estigui passant.